Bueno, si s'aneu deixant els papers, Però, en fi, bé, com és normal i de rigor, bona tarda a tots. I primer que res, agrair la vostra presència en aquest acte de presentació de la candidatura del Partit Popular de Morella. També vull donar les gràcies, com no, a tots els integrants de la candidatura del partit. Manel, Santiniza, que no ha pogut vindre, Pepe, Fran, Mila, Juanjo, Santi Ripollès, Diego, Noelia, Miguel Ángel, Isabel, José Agustín i Jesús. Moltes gràcies, de veritat. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres i a tots els que ens esteu ajudant en aquesta aventura i en aquests embòlics, al fin i al cap, de fer una candidatura i una campanya electoral. Tinc que dir-vos que estic molt orgullós de la nostra candidatura. Crec que és la millor, molt millor que la del nostre rival. Sí, senyor. La nostra llista combina experiència en la política municipal en renovació, joventut en experiència en la vida i continuïtat en innovació, claro que sí. També, així tots ens coneixem, sabem a què se dediquen cada un. Hi ha ramaders, jubilats, empresaris, joves, estudiants, treballadors i autònoms. Penso que és una llista que refleja perfectament el que és la societat morellana. I, a més, de cara als morellans, la nostra llista té la millor de la garantia que poden tindre els veïns respecte dels seus representants polítics. I és que tots tenen el seu treball. Tots viuen de la seva feina. Ningú dels que està així necessita la política per a viure. Això, a més, suposa una gran avantatge. I és que nosaltres no li diem res a ningú. I, per tant, tenim plena llibertat per a dir el que pensem i el que volem, siguin els nostres o els altres. El que acaba de dir, encara que no ho paregui, és molt important. I és que així mateix, a Morella, hem vist coses que eren reivindicades i molt importants quan era el PP, Aznar, el que governava a Madrid, però, curiosament, en pegar la volta a la tortilla i guanyar el PSOE, de sobte van deixar de ser demanades i van deixar de ser reivindicades. I m'estic referint, per exemple, al cartell que hi havia a l'Ajuntament, Nacional 232 ja, que va ser guanyar Zapatero i primer li van donar la volta. I ahir el tenia i després ja directament va desaparèixer. Però, en fi... I després, també l'A68. Esta fira passada no, l'anterior, o sigui, la del 2009, quan entraves al poli, a l'espai firal que tenim ara, i allí hi havia una sèrie de cartells, que si escorxador, que si no sé què, i tal, així hi ha futur, i també teníem el de A68, pròxima eixida a Morella. Va eixir don José Blanco, va retallar totes les inversions en carreteres públiques i de sobte, el cartell de l'any 68, la fira de l'any passat, ja no està. Però, en fi, no vos cal patir, que nosaltres ja el buscarem i el tornarem a ficar. Bé, com sabeu, i si no ho sabeu, tranquils que se'n fartareu, d'ací 7 dies, el pròxim dia 22, es celebren les eleccions municipals. Les eleccions més properes als ciutadans i on més acudís la gent a votar. Simplement, és normal perquè són les eleccions on la gent elegeix el seu alcalde i elegeix els seus representants de la ciutat. Però aquestes eleccions són unes eleccions especials i per diversos motius. Uno és que és la primera oportunitat que tenim, tota la gent, de dir-li al PSOE i a Zapatero que ja està bé, que ja val, que se'n vagi a casa, que n'hi ha un fart, que no tornen, que en 2 vegades que mos han arruïnat ne tenim prou. Tots tenen que saber, i a més ho dic ben clar, que el pròxim dia 22
Votar Ximo Puig és votar Zapatero. Votar Ximo Puig és votar PSOE. I votar PSOE és votar els culpables de la crisi, els culpables dels 6 milions de parats, els culpables de que encara no tinguem ni el parador ni una carretera com Déu mana. A més, aquestes eleccions també són especials per a Morella. Morella té una oportunitat, una nova oportunitat. L'oportunitat que ja va tindre a l'any 95 i a l'any 1999. L'oportunitat que a Morella governi el Partit Popular. El mateix partit que governe i governarà a tots els centres de poder. A Castelló, a València i més pront que tard a Madrid també. Los socialistas llevan prácticamente 20 años mandando en Morella y 16 de Ximo Puig. Y eso no puede seguir así. Morella se merece un cambio y necesita un cambio. Yo estaba echando cuentas antes y resulta que en estas elecciones va a haber toda una generación de jóvenes morellans que concretament es nascuts al 91, al 92 i al 93, que no han conegut una altra cosa, només PSOE. A ser a Morella, només PSOE. I encara que només sigui per ells, ens tenim que esforçar i tenim que aconseguir que hi hagi un canvi el pròxim dia 22. Jo, la veritat, vaig a dir-vos-ho clarament, sin medias tintas i sin nada. Lo mejor para Morella, lo millor per al poble i per a tots els morellans és que així també governa el Partit Popular, els mateixos que van arrasar a tota Espanya. I és que lo millor per a un municipi és el contrari de lo que fan els socialistes quan parlen en qualsevol institució. I és que els socialistes en una mà saluden i en l'altra casquen. I això no pot ser. Nosaltres en una mà saludarem i en l'altra demanarem, que és el que hi ha que fer pel poble. El PSOE lleva 2 décadas y además compaginadas con 7 años de Zapatero. 20 años en los que el PSOE no ha sabido o ha sido incapaz de conseguir la eliminación del puerto de Querol, la mejora de los tramos pendientes de la Nacional 232 y además está Zapatero, el amigo ZP. 7 años. 7 años ha tenido el tío y en 7 años ha sido incapaz no de hacer, sino de empezar el Parador Nacional de Turismo. Por cierto, repasando el acto de presentación de nuestros adversarios, porque nosotros tenemos adversarios que no enemigos, he visto ciertas cosas que la verdad sí que quisiera contestar, ¿no? La primera es que se nos acusa de no tener una partitura. Pues bien, señor Puig, se equivoca. Sí que la tenemos. Y además es muy fácil de adivinar. Simplemente conseguir para Morella todo lo que usted ha sido incapaz o no ha sabido conseguir en todos estos años. El parador y la eliminación del